Vinga, obrim. Connectem. Vinga, comencem. Fusta. Fetge, vesícula biliar. Cor, intestí prim, foc a la natura. Terra, estómac, melsa, pàncreas. Metall, aire, intestí gros, pulmó. Aigua, ronyons, bufeta. I els dos meridians, triple calentador, mestre del cor, canal central. Anem a connectar amb els sons. Inspirem. El primer, siu. Oa. Inspirem. I ara comencem. Fu. Inspirem. Inspirem. Xi.